Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per escollir-nos. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Alfons Llorenç, etnòleg i periodista. Vaig néixer a Alcoi, però sóc fill de Planes, la meva família és de Planes. I ja està, no sé. Any 1951. Sí, vaig néixer el 1951. Molt bé, Alfons, moltíssimes gràcies per la resposta a la crida del nostre programa. I anem a començar este repàs biogràfic precisament pel principi, no? Per aquesta relació que té vostè, Planes-Alcoi, perquè mai queda clar quin és el lloc de naixement real. No, el lloc de naixement, evidentment, és Alcoi. Jo vaig néixer en una institució imponent que té la ciutat d'Alcoi o que pot tindre Barcelona, que és l'Hospital Civil d'Oliver. Això és la fundació d'uns burgesos que en aquell moment els rics es preocupaven també dels pobres, no? I és un moment del modernisme, fent hospitals, fent mercats, fent coses d'ús social. Bueno, vaig néixer perquè el part venia mal i el metge del poble em va portar ma mare allà. Però a mi em van tindre que inscriure en Alcoi, em van tindre que batejar en Alcoi, si no, no podíem eixir de l'hospital. Ara és quan es fa falsificació de document públic, perquè la gent naix en Alcoi, però l'apunten en el registre de Planes. Però damunt d'això, Alcoi sempre ha sigut la nostra capital comarcal, però després jo vaig estar 7 anys estudiant en Alcoi. I, a més, vivint, perquè era l'únic que estudiava, no n'hi havia, per tant, transport i, per tant, calia viure en Alcoi. I això m'ha donat sempre una vinculació, la qual cosa no m'ha fet renunciar a Planes, no? De fet, doncs, he tingut sempre un compromís molt fort en el meu poble. D'això parlarem més avant, continuem en aquest repàs. Vostè va estudiar, diguem, l'educació bàsica, el que seria en Alcoi? En Planes. L'escola primària és en Planes. I la secundària ja seria en Alcoi. I després d'això ja pega el bot a València a estudiar... Comença estudiant filosofia, no?, en ESE. Bueno, en la carrera, en aquell moment no estaven dividides les facultats, diguem, i la carrera de filosofia i lletres comprenia tot, des de història, filosofia, filologia, i jo volia fer filologia. En principi, clar, no hi havia filologia catalana, volia fer filologia romànica i anar-me'n a Barcelona. Però em va detindre mentrestant la policia i em van impedir traslladar la matrícula. Aleshores vaig triar el més paregut a lo que jo volia fer, que era, dins de filosofia i lletres, filologia moderna. I per això pues, també vaig poder conèixer a una persona que ha sigut determinant la meva vida, com Manuel Sánchez Werner. I, de fet, pues, soc un deixeble seu i dels primers, diguem-ne, professors col·laboradors n'ajudant d'aquella manera que va tindre. Ha dit dues o tres coses molt interessants en pràcticament un parell de frases. Una de les coses que m'ha quedat tensa és quan diu que a vostè el detenen. Sí. En van detindre, jo estava compromès en el que es diuen comitès de curs. Al principi no militava encara en ningú partit clandestí, però jo vinc d'una família d'esquerres i aquella situació totalment il·legal, increïble d'una dictadura,
pues, convidava a lluitar per la democràcia, no? Aleshores va passar una cosa molt, molt forta, en el sentit de que van detindre a tots els militants del Partit Comunista que n'hi havia a València, entre altres el que apareixia com a cap, no? Que era Antonio Palomares. Sabíem que en les corrents elèctriques li havien fet inclús disminuir 3 centímetres d'altura, que allò era una salvatge. Jo en aquell moment tenia compromís en cristià i en una assemblea de districte ens van elegir a 6 persones perquè anàrem a parlar amb l'arquebisbe de València, perquè s'acostava l'1 de maig i venia també la festa de la Mare dels Desemparats, perquè diguera alguna cosa a favor d'aquelles persones que estaven matant les agarrotades. Aleshores anàrem al palau i aquell arquebisbe va cridar la policia, perquè, clar, era arquebisbe de València perquè havia sigut confessor de Franco. I la policia va vindre, ens va detindre, ens va prendre l'afiliació i ens va tindre en la comissaria unes hores per collonar-nos, però això va suposar tota una sèrie de conseqüències. Això i una altra cosa. Es fa, al voltant del 74, un manifest que s'encapçalava, diguem, nosaltres, ciutadans del País Valencià, i reclamàvem pues això, la normalització de la llengua, el respecte a la cultura, a la nostra especificitat, i n'hi havia 25 primers firmants. L'Eliseu Climent va distribuir les signatures, diguem, per comarques i per oficis. Allò començava Joan Fuster, Raimon, Sánchez, Vicent Andrés Tellers, i jo figurava en totes les fulles, aixes, com a un dels primers firmants, com a estudiant, i justament, d'Alcoi. El governador civil d'aquell moment era nascut a Alcoi, Enrique Altramulta, i quan va veure allò va dir pues, que després de la repressió que ell havia aplicat allí no podien haver en la ciutat rojos, no? I este pues, va fer que en llevaren la beca, el del trasllat de Barcelona, no poder fer milícies universitàries, que era una manera còmoda i privilegiada dels estudiants de la universitat de fer la mili, i bueno, pues, tota una sèrie de represàlies. I això unit a la fitxa, la meva sempre ha anat unida a la de mon pare i el meu avi, no? Que condenats per demòcrates, vamos. I bueno, pues, tot això va suposar una sèrie de dificultats i de problemes. Jo, per exemple, jo necessitava a casa la beca salari, és a dir, donar un salari a la meva família, perquè jo és un milagre que estudiara. És a dir, jo sóc el major de 4 i, per tant, ni tocava per la família. Mon pare era llaurador i manobre per a portar alguna cosa a casa. Per tant, jo era el primer obligat a fer el mateix que mon pare. De fet, gent de la dreta, quasi Quil de Planes, no m'ho va perdonar mai. Jo tinc pendent un assaig d'una frase que li dien a mon pare. Diu, sí, ensenya-los a llegir i després veurem qui cava. Això és per fer un gran assaig de les actituds del caciquisme. I bueno, pues, a partir d'ahir pues, tenia que fer de porter de nit en un col·legi major i anar per les vespraes a una fàbrica i pels estius a França a fer de pinxe de cuina per a guanyar-me la matrícula i guanyar-me algo per a sobreviure durant el curs. Digam, és en aquest context en què vostè entra en contacte amb Sánchez i, com ha dit, vostè fa un col·laborador seu. Per així n'hi ha una... No sé si seria beca o no, però, digam, vostè va estudiar el que seria la correspondència entre mossèn Alcover i el pare Fullana, no? Sí. Bueno, beques en aquell moment no n'hi havia. De fet, uns quants anys d'estar ajudant a don Manuel,
ell va aconseguir una espècie de beca o ajuda de 12.000 pessetes, que ja no eren diners, de la Fundació Huguet de Castelló, com una indemnització doncs, per 3 o 4 anys d'estar allí en el departament a ajudar-li. De veure, bueno, era l'únic, jo tenia la clau, obria i estava allà esperant els alumnes. Bé, però en la condició de que s'ho gastarem anant a la Universitat Catalana d'Estiu, és a dir, que els diners que ens donaven de Castelló, diguem, des del nacionalisme cultural, que tornaren al nacionalisme cultural, no? És l'única, diguem, indemnització i tenia esa gràcia, no era una beca. Bé, en ese moment, el que sí que estudia jo, i en una ajuda d'investigació de la Diputació d'Alacant, és la vida i l'obra del pare Fullana. El feia un centenar i van convocar això. Aleshores va presentar un flare de la mateixa ordre que el pare Fullana i van decidir donar-ne en lloc d'un a dos i després publicar l'obra del franciscà i la meua no, perquè em van fer allà un tribunal, pràcticament un consell de guerra, entre altres presidits per un personatge totalment nefast que li diuen Vicente Ramos. Eixe és el creador i l'impulsor de les decisions de la província d'Alacant de la resta del País Valencià, el creador d'una cosa que es diu alicantinisme, del surestisme i tot això. Quan va llegir el meu treball, primer es va negar a pagar-me la beca o l'ajuda d'investigació, no? I després a publicar-lo, por furibundo catalanista. I bueno, de fet, encara no està publicat, no? I el de pagar jo vaig recurrir en una carta meua, jo no podia ni buscar un advocat, i va ser el secretari general de la Diputació, que era Juan Horts d'Elx, una gran persona, que era advocat, que sabia dret, que va dir que evidentment no podien negar-se a pagar-me l'ajuda. Ahir, dins d'aquest context, és quan jo vaig trobar un petit tesor. Me se va ocorrir anar a Mallorca, bueno, don Manuel, sabia que allà hi havia fitxes fetes per el pare Fullana i que havia col·laborat, era al principi, del Diccionari Català-Valencià-Balear. Aleshores vaig anar allà i el senyor Moll va tratar pues, beníssimament. I vaig trobar en l'arxiu del diccionari una carpeta que eren cartes amb el pare Fullana i em vaig quedar al·lucinat perquè, a veure, no és el mateix que tu penses o que el diguen, algo va fer allí, pues enviava cèl·lules o fitxetes, que trobar-se tot un conjunt de cartes que, a més, jo crec que és molt interessant perquè va explicant la trajectòria del pare Fullana, d'un catalanisme fort inicial a un secessionisme també fort, encara que en el fons ell a Alcover no anava a dir-li mai que eren llengües diferents, perquè també s'havia criat enmig d'Alcover. Tota la culpa no la tenia el pare Fullana, també la tenien actituds que va trobar de rebuig. I també una altra cosa, i és que el pare Fullana és d'una generació de franciscans que després de la desamortització és com una refundació. I són les primeres generacions que el que es donaven sobretot era oratòria, pietat i demés. Un filòleg no ho era. Era una persona que donava francès en Ontinyent i que tenia el desig de dignificar la llengua. I, per tant, copiava els manuals de francès i s'adaptava al valencià, però a l'hora de conèixer la llengua des d'un punt de vista filològic i intern i això, doncs ahir l'home tenia naturalment grans llacunes, és que no havia fet estudis fondos i, a més, doncs, bueno, sí que llegia alguna cosa,
dels catalanòfils alemans, el que podia publicar en el butlletí del diccionari el canonge Alcover, i dins d'això pues, va fer el que va poder. No? Per a mi sí que és un pas avant, en el sentit de que eixa dignificació, és a dir, fins a eixe moment, pues, tenim hasta gent que diu que s'han de fer dos gramàtiques del valencià. Una per al poble, de tota plena de castellanisme i tot això, i una altra per a els excels poetes que només versificaven els diumenges quan estaven desfeinats, no? I, bueno, era realment una cosa totalment desgavellada, i ell, en eixe seguir els manuals del francès, sí que li dona una dignitat, està clar. I, a més, pues això, tenia clar, hi ha una cosa molt graciosa d'ell, li diu, en un treballet que fa al cobert, diu, haurà vist que ahir posa llemosí, llemosina, llemosí, llemosí, valencià, valenciana, i tal, pot posar perfectament català, catalanes, o sigui, perquè, pues això, sí que tenia clars els criteris, a més, és el dels pocs valencians que en el primer congrés de la llengua catalana va presentar una ponència, pesaíssima, ullada general sobre morfologia catalana. I després de tot això, bueno, clar, bueno, així fem un parèntesi, clar, Manuel sabia tot això perquè ell també havia col·laborat en el diccionari. Sí, home, a mi inclús arriba a molestar-me que quan es cita, inclús en les autories del diccionari, no aparega, home, al nivell de Moll no, però al nivell d'Aina Moll sí, és a dir, ell va estar molts anys i treballant el diccionari, redactant els articles, perquè ell era finalment el que venia, i Moll el respectava molt perquè havia tingut una escola que Moll no havia pogut tindre. L'escola de Moll és la del seminari i un autodidacta genial, ¿vale? Però don Manuel era de les generacions ben preparades del Centre d'Estudis Històrics de la República i dirigit per Menéndez Pidal i, bueno, company dels grans filòlegs castellans, de Tomàs Navarro Tomàs i tal, i don Manuel sí que sabia fonètica, i sí que sabia etimologia, i sí que sabia com derivaven les paraules del llatí i tal. És a dir, en aquest sentit, el seu treball en el diccionari va ser moltíssim, a partir del segon volum. I, bueno, pues, deuria figurar. Jo moltes voltes, a l'hora d'escriure, he posat sempre diccionari Alcover, Moll, Sánchez, Warner, perquè crec que n'hi ha tres autories importants, no? Encara que ell treballava sota la direcció de Moll, de veres, perquè és la faena, pues, que li va donar i el va salvar, quan l'exilien, pues, Moll l'acull a Mallorca, viu primer en sa casa. Pensa que Moll tenia 7 o 8 fills. Bueno, pues, la generositat, l'amistat, la germanor que n'hi havia, i ell es fa en Palma, on arriba, gràcies a trampes de Moll i d'ell, a ser professor d'alemà en l'Institut de Palma. No van enviar del Ministeri d'Educació reclamaven l'expedient de Sánchez, clar, si l'enviaven, pues, d'allà el certificat de bona conducta de la policia i d'antecedents penals, i, bueno, pues, no l'enviaven, però reclamaven el nomenament. I això va ser la via d'entrar en l'ensenyança mitja. Tornem a la seva trajectòria. Això sí que és una beca, no crec que, diguem, el seu primer treball en mitjans de comunicació és com a becari de Radio Nacional d'Espanya, pot ser? No, no he sigut mai becari.
Doncs això apareix... Pues, està mal, és a dir, jo entré, diguem, en un estatus que és el de col·laborador. El director de Ràdio Nacional, que va fundar el Centre Regional de Televisió Espanyola en València, Eduard Sancho, va vindre dels Estats Units i, clar, en aquella Espanya encara franquista, pues, va vindre idees totalment noves i modernes i això. Aleshores, se li va ocorrir una cosa que ell havia vist en el que es feia alguna universitat dels Estats Units, el fer una fonoteca del valencià. És a dir, anar en un equip a veure com estava la llengua i gravar testimonis i a la volta gravar peces d'aquelles que diguem radiables, no? És a dir, una conversa en un home parlant-te i explicant-te la parva, evidentment això es pot posar contextualitzant-ho, no? O una cançó de batre, pues es podia utilitzar. Bé, aleshores va entrar en contacte amb Sánchez Warner. I Sánchez Warner li va dir que l'ideal era jo, pues, meus coneixements de llengua i també, sobretot, per el meu coneixement de la cultura popular. Bueno, jo, la cultura popular era la del meu poble. Jo participava inclús, és a dir, jo era actiu pues, en la festa al xop o inclús en la sega i en la batuda, no? I també per una sensibilitat respecte a la gent major, a l'hora de... Jo sempre, per mi han sigut llibres, han sigut universitat, sempre... m'ha agradat parlar i escoltar-los, pues li va dir que jo era l'ideal per a fer-ho. I bé, pues això era, hi ha una petita anècdota, l'any 75, cap al final, i diu, bueno, pues tu el negaràs a jurar els principis fonamentals del moviment? I dic, sí. I diu, pues, esperem-se que com està malalt ja veurem. Efectivament, en gener és quan jo vaig, no em demanen el jurament, i jo estic de col·laborador dirigint la realització de lo que li diuen Fonoteca Valenciana, és a dir, arreplegant per tot el país testimonis de llengua i gastant el mètode que es gastava en la... etnografia per a fer enquestes a la gent, fent enquestes lingüístiques, que després se n'ha aprofitat convenientment algun professor de la universitat, com el meu amic Emili Casanova, que ha pogut treballar aspectes de la dialectologia en un moment, com podia ser el 76-77, que hi ha... la llengua passava de ser un instrument, sobretot rural i tal, a desaparèixer oficis, no sé què. Hi havia un canvi molt fort en el País Valencià que feia també trontollar la llengua que s'havia parlat fins a aquest moment. Doncs, clar, era un moment important. I, bueno, pues, tot això, es van fer centenars d'obres. Vaig anar des de Morella a Guardamar, en algunes coses molt importants, com per exemple gravar el valencià del terme de Villena o el valencià del terme d'Oriola. Hi havia dos pedanies d'Oriola que parlaven valencià i en Villena estava una pedania que havia sigut de Capdet, però que... Capdet el van passar al Bassete i la pedania va quedar unida, la Safra, a este puesto, ja t'ho diré, a Villena. Uh-huh. I també, pues, home, unes coses molt, molt interessants, perquè allà vaig estar una setmana en el Carxe. És a dir, jo tractava d'anar a llocs i generacions de persones que podia conservar-se millor la llengua, però que n'hi havia també més perill. És a dir, per a mi tenia preferència dos extrems. A l'hora de triar gent, pues, persones de 70-80 anys,
inclús si podia ser algun sort, perquè volia dir que no havia sentit ràdio nacional i no s'havia contaminat, o justament el contrari. És a dir, a veure el contacte del valencià amb l'anglès que produeix. Per tant, interessava molt Tàrbena o el Carxe aïllat o una illa lingüística, no? I bueno, doncs van ser dos o tres anys molt interessants. Aquesta és la meva entrada en el complexe radiotelevisió espanyola. El vot a la televisió és l'any 76, que jo em dono compte que és el centenar de la mort de Jaume I, i sempre en la idea que el mateix Sánchez Guarner pues, volia de mi, és a dir, el treballar, però a la volta ser un infiltrat, jo li proposo al director de Ràdio Nacional que Televisió Espanyola no podia quedar-se al marge de la celebració d'un centenar d'un personatge europeu tan important com Jaume, d'alguna manera pues, vaig deslumbrant. I en aquest moment, pues, fent un documental sobre Jaume I, que és la primera cosa que s'emitix en valencià, i una altra cosa que per a cobrir allò jo invente una sèrie d'entrevistes, ¿vale? Que es donaven diàriament, i si n'ha prou llargues, sobre distints aspectes. Això que va permetre? Va permetre, per primera volta, parlar valencià, incloure al president de la Unió Democràtica de Catalunya, que era un gran historiador de Jaume I, és a dir, un català, un mallorquí, ojo, ell va començar. El mallorquí era el capità general de València, que l'home tenia por de parlar en mallorquí. Val? Però, clar, Jaume I també en Mallorca. Pues, el general Taix Planas va vindre a exaltar la figura militar de Jaume I, o Vicent Ventura, aspectes, diguem, de l'economia, de la idea econòmica, o Joan Fuster, totes aquestes persones que estaven absolutament marginades, allò ens va permetre fer-les un objecte de televisió com calia, perquè teníem coses que dir, i a la volta introduir la llengua per primera volta. No el pots imaginar, en aquell moment teníem associat, sí, el noticiari que fèiem era per Múrcia i Albacete, sobretot l'Albacete, més tranquils, però de Múrcia, mare de Déu, senyor, quins líos. No podien fer-se l'ànimo de sentir ni una paraula. I aquesta polèmica de premsa, òbviament jo no l'he coneguda, però sí que va, vull dir, sí que ha tingut transcendència en el sentit que encara se recorda això. No sé per què, però és curiós. Mm-hmm. I també suposo que servia d'excusa per a tallar-ho ràpidament, tot això. Pues sí, perquè, a més, això anava unit a una altra cosa, que és això que el dia d'Eduardo Sancho, és un home que entra en la televisió franquista i per confiança franquista, ¿vale? Però és això, l'envien als Estats Units, ell és el primer que treballa en una cadena de televisió i quan va així està muntant Televisió Espanyola i ell en sap, però damunt això porta idees de les universitats. Això ni ara s'ha arribat als nivells que arriba. Ell va dissenyar la plantilla, especialment de la redacció, de lo que es deia Aitana. Allà va triar pues, a uno de la Lliga, uno del Partit Comunista, un altre del PSAN, és a dir, bueno, pues érem gent que lluitava per la democràcia, ¿vale? I, per exemple, la primera volta que es fa, no hi ha Televisió Espanyola, jo estic segur que en un mitjà de comunicació, pensa en l'any 76, un consell de redacció va ser allà, és a dir, tots els matins es reuníem amb el director, els redactors, i decidíem què era notícia aquest dia. I en un encàrrec sempre d'anar fixant-nos i sentint a la gent i veure pel carrer que n'hi havia, no? I moltes voltes era això de
mira, venint he vist allà que s'ha caigut, no sé, un arbre, no sé què, bueno, doncs anem a veure això que és. És a dir, una cosa viva i que vinguera d'una manera democràtica, de baix cap amunt. Clar, això que va fer? Va fer que Aitana fora el gran programa d'informació front a una premsa d'extrema dreta com el Levante i una altra d'extrema dura com les províncies, no? I tota la demés premsa era això del Movimiento. Clar, allò era una cosa per un costat viva, per una altra arrelada. I aquesta gestió democràtica es notava. Allò que dia Aitana era notícia. Clar, això es converteix en perillós. De fet, l'èxit de la manifestació del 77 es deu a Aitana, la televisió espanyola. Per què? Perquè vaig fer tot un programa de propaganda, és a dir, espots publicitaris convocant a la manifestació, ¿vale? Procurant que no foren manipuladors, sinó que foren explicatius. És a dir, valencià, tu tens una identitat, tu tens dret a que això es concrete, no? En una autonomia i tal. Manifestació el dia tal. No era, era una manera, jo crec que millor, de fer que la gent anara a la manifestació. Bueno, a partir d'ahir ja comencen els líos. La UCD en aquell moment, que pren actituds d'extrema dreta, de fet, els que eren més moderats, com Paco Burguera o el Ximo, ara no m'hi sé. Maldonado. No, Maldonado no, era... Bueno, bé, ja m'hi serà. El Partit Demòcrata Liberal del Partit. Exacte, exacte. Pues se n'anaren i demés, no? I s'incorporaren pues, tota aquella gent del GAB i el don Emilio Atart és el que se'n va a Madrid, a més ho declara, a que cessen a Sancho, i Sancho pues, l'exilien a Londres. I ja està, i així deixen pues, un moniatar, què vols que el digui? I ahí s'acaba l'experiència. Ahí s'acaba per a vostè, en el sentit que este és el moment en què vostè passa a treballar per a presidència o marxa abans? A veure, en aquest moment, el que jo tinc ahir, uns anys, d'allò que es diu en la casa fer passillos, és a dir, en la gent que ve, inclús en un comissari polític, perquè el director sí que era treballador fixe de la casa, però vam contratar per a vigilar-nos i marcar-nos a comissaris polítics, en vam tindre dos. Ahir em deixen sense fer res i quan es constitueix el Consell del País Valencià és quan me demana el president Albinyana que, vamos, que vaig a treballar en ell de cap del gabinet. Jo en aquell moment estava més a l'esquerra de lo que poguera representar el propi Consell i vaig demanar permís al partit per entrar, no? Jo volia, evidentment, ajudar a consolidar la primera institució que n'hi havia, que tenia apenes competències, però simbòlicament jo sabia que això tenia o podia tindre una gran força i també era el primer governet que donava unitat al País Valencià. És a dir, això de poder anar com a president dels valencians a Sant Rafel del Riu o al Pilar de l'Horadada, pues era una cosa molt important. A partir d'ahir, què calia fer? Pues, home, donar-li la importància que tenia, però exigir-la. I això era la meua feina, era preparar els viatges del president, perquè això és una condició que jo vaig posar de traure el Consell de la ciutat de València, del camí de trànsits. Això era molt bo per al país i per al president, el donar-se compte que n'hi havia un país.
i que el país, a més, l'acceptava. El lliurar-se un poc de la immediatesa de la batalleta quotidiana de València, que ofegava i més bé llevava. Però, clar, quan tu anaves a Traiguera i el veies 1.000 persones allà en la plaça, president, president, doncs això el mateix president del Vinyana el va impressionar molt i ell va anar evolucionant. O arribar a Morella i pancartes per els portals de la muralla i tal, tal. Això també ho va ser Apòstol, el que estava més acostat a Catalunya, perquè sí que tenien referències de la presència de la Generalitat veïna, no? Clar, això en un principi és un ovni que cau així i la gent pues, no sap, i és el que aprofiten els governadors civils i presidents de la Diputació per boicotejar-ho. És a dir, el boicot no el pots imaginar. Bueno, després ja va ser l'armament dels feixistes. Jo he replegat pistoles de terra perquè estaven allà en una pistola en quart de Poblet, per exemple, o en la representació del tractat del Misra, allà una gent que es va col·locar en la primera fila, en un moment donat, interrompixen això, es giren de cara al president, alcen els braços i es van posar a cantar l'himne regional en el braç alçat. Bueno, doncs, coses d'estes en teníem a tota hora, però així i tot veies un país il·lusionat, un país en marxa. Jo sempre he dit que és la primera gran esperança que s'arriba, que arriba a quallar, que la frustren també. O sigui, evidentment, pues, això del 155 a mi no m'ha impressionat. M'ha impressionat, vull dir, relativament, jo el vaig conèixer directament, no? I el que és un cop d'estat, també. Jo sempre pensava, l'eixida del Consell la comparava en la no eixida, però el final del president Allende en el Palau de la Moneda. I bueno, doncs, això més o menys, jo del que més content estic en aquest moment és de la campanya autonòmica. És a dir, fèrem d'una manera intel·ligent que allò que la dreta volia impedir que s'aconseguira, que era d'acord amb la Constitució per anar per la via del 151, que és la que dona més sobirania al poble, en el sentit de que l'Estatut i l'aprovació de l'Estatut depèn dels parlamentaris del país en qüestió. Vale? El 143 és la via que Madrid atorga un estatutet. El 151 és l'Assemblea de Parlamentaris elabora un estatut i l'Assemblea de Parlamentaris convoca una reunió en els diputats de Madrid per a que puguen posar no esmenes, sinó motius de discrepància. Entonces, ho xerrem, però sempre la redacció de mentres i final és dels parlamentaris. I al final són els que convoquen el referèndum. ¿Vale? Pues volíem eixa via, que és la que s'havia pactat, i un pacte del PSOE en la UCD, és a dir, d'Abril Martorell i Alfonso Guerra, que són els caps visibles del pacte, però darrere, no s'oblidem, estava el senyor Suárez, estava el senyor González, inclús su majestat el rei. ¿Vale? Pues interrompixen allò. Com vam fer la campanya? Fonamentalment centrant en l'estiu. El 25 d'abril hi havia 6 mesos per aconseguir un 75% de pobles que representaren 75% de la població. Aleshores, en abril, pues allò es va començar a convidar, vam redactar un model d'acord, a convidar els que teníem més pròxims, i allò va anar plovent. Però no diem res, no donàvem notícies. Tal poble ha demanat que t'ets. I sobretot l'estiu, que era clar, la dreta se'n va fer 3 mesos de vacances a Benicàssim, és el que es va aprofitar, que és quan més festes n'hi ha, unit a la festa,
i anant patejant-se tot el país. Ahir també, jo que portava comunicació, una idea que em se va ocorrir és de no donar mai la quantitat que teníem de pobles aconseguits, sinó molt per baix. Però, clar, els pobles volien veure reflexats en una llista en la premsa. Aleshores, anaves fent-ho en comptagotes, però mai que el percentatge, és a dir, quan es podia calcular un 20%, nosaltres ja teníem el 60%. Vale? Per què? Perquè si no, s'haguérem assustat a l'enemic i s'haguera mobilitzat. No? De fet, al final de la campanya, estic parlant ja de setembre, ja hi ha una mobilització, però nosaltres ja teníem el 75%. Ja hi ha una mobilització de la UCD, sobretot en Castelló, el senyor Monsonís, que va heretar tota l'estructura franquista de Castelló, i a més amenaçava emportar-se Castelló a Terol, unir-la a Terol. Bueno, la gent ara no es pot imaginar lo que s'ha passat. Va començar a clavar ahir la sort de que no demanaren l'autonomia per la via del 158 i tal, sinó la major autonomia en el menor temps possible. Una frase d'aquelles que podien... Però això, quan es va donar compte, ja el dia 25 d'octubre ja anàrem a Madrid en el 99% de pobles i les tres diputacions, que ja les havíem aconseguit al principi, i representant pràcticament el 100% de la població. Però, no obstant això, ahir hi ha una cosa que és interessant. Presentant el dia 25 d'octubre, el referèndum s'havia de fer el 28 de febrer. Quan arribàrem a Madrid, al Congrés, perquè el president Albinyana va pensar adequadament que això no era presentar-ho en la ventanilla del Ministeri d'Administracions Perifèriques, sinó que era una cosa de construcció de la democràcia. Per tant, calia anar al Congrés dels Diputats, allà. I ell és qui es va inventar com fer-ho, és a dir, anar al degà del Col·legi de Notaris en totes les actes dels ajuntaments i alçar acte autentificant que és la cosa més solemne, la signatura del degà dels notaris, dos altres notaris. A Madrid es trobàrem a la cafeteria del Congrés dels Diputats, ja ho havíem presentat, al president Escuredo, president d'Andalusia. I diu, que veig venir no? Tal. I el Albinyana pues, li va dir, no, a presentar això. I que on es va posar? Però si jo iba delante de vosotros, no en percentatge, però sí que ho havia. I entonces, i vosotros vais a ir primeros i demés. I què habéis hecho? I el Albinyana li va contar com. Va agafar el telèfon, va cridar la Junta i ese mateix dia vam portar d'Andalusia a presentar-ho. Perquè vam fer el referèndum el dia 28, perquè nosaltres teníem preparat per el dia 28. I és el dia d'Andalusia, 28 de febrer. Jo tinc algun document de les cunyes de ràdio que s'havien de posar, quan i tot això. És a dir, que havíem treballat pues inclús el referèndum. I és el moment en què descarrila el nostre procés, però el d'Andalusia no. Exacte. Però el d'Andalusia damunt, així vam vendre la frustració. Perquè, clar, això a voltes no es donem compte. La nostra és un problema dels més importants de l'estat espanyol, és un problema de defensa directament, és a dir, si així quallava, tenint de veí a Catalunya, pues era una cosa molt perillosa, vale? I per tant, això havia de fer-lo, d'aniquilar-ho. En Andalusia es tractava de consolidar el poder socialista, però el procés autonòmic d'Andalusia és il·legal d'acord amb la Constitució. Almeria. Exacte. Almeria falla dos voltes. En el número
i el percentatge d'ajuntaments i representació de persones i el referèndum es perd en Almeria. Però mentrestant fan una llei en efectes retroactius per prohibir-nos els valencians que farem el referèndum. És un colp d'estat, vamos, en totes les de la llei, no? I jo crec que senzillament per això és el mateix ara encara a nivell d'infraestructures, la no dotació de res, l'infrafinançament. T'ha fet apostes? A este país tu no li pots donar armes per a que revisco les deberes, i a Catalunya tampoc, és que això és un perill que pot desestabilitzar la situació esta que es té de 300 famílies de Madrid, vamos. I diguem que després ve, diguem internament, li fan el llit al Viñana, que és, dimiteixen els del PSOE, se queda en minoria amb UCD i Partido Comunista, que li fa la pinça a Palomares, etcètera, etcètera, etcètera. Una cosa molt forta. Un partit democràtic que abandona les institucions. Això no es fa mai en bona praxis de democràcia, no? Que efectivament vam vindre de més a tirar-nos. Jo, vamos, recordo perfectament com és una situació d'això de colp d'estat. El president del Viñana havia delegat en mi i en dos funcionaris més, però en mi un aspecte que era la seva signatura per a convocar el plenari parlamentari, l'assemblea parlamentari, per a elegir un nou president. Vale? Que només es podia elegir així. No, en el reglament del Consell no hi havia la figura del president en funcions que es va atribuir i el PSOE va tolerar el senyor Monsonís. Vale? I, clar, jo vaig parlar en els caps del partit i en la presidència de la Diputació perquè estàvem en terreno de la Diputació perquè això fora possible. No. I fora. I de fet vam deixar que Monsonís vinguera a ocupar allò i jo vaig ser el primer que es va encarregar. Altra gent inclús la vam deixar de funcionari, però jo en aquesta firma delegar, que per cert em van cessar d'una cosa en la que no estava nomenat per exercir, que era la Secretaria Autonòmica de Mitjans de Comunicació, però no em van cessar de cap del gabinet de la presidència, o sigui que jo sóc el cap de gabinet en l'exili. Podria reclamar, a lo millor inclús, que m'ajustaren la pensió de jubilació d'acord en els anys. Sí, d'això no estic cessat. I, diguem, després d'això, vostè el que fa és tornar a Radio Televisió Espanyola. Sí. I bueno, pues allà més o menys vaig estar treballant bé i a gust fins que de nou, bueno, torne, però després jo me'n torne a la Generalitat, ¿vale? Perquè venia el 750 aniversari. Les coses que més o menys es van programar era un desgavell i en cridaren per a solventar allò, que era celebrar el naixement del poble valencià. No el celebraven, això és una cosa que vaig imposar jo, si no ho acceptava. Allò es dia 750 aniversari de l'entrada triomfal de Jaume I en València. No és una entrada triomfal. L'entrada triomfal està... Però és el naixement d'un poble, d'un estat, a Europa. No és qualsevol cosa. Naixem com a valencians i com a europeus al mateix temps. De dir, així ve l'herència de Carlemany, no de Don Pelayo, de Carlemany. Així, això és Europa. Vale? I damunt pues, tenim la cosa dels furs, que és la primera constitució que més s'acosta a un sistema democràtic d'Europa, perquè és la primera constitució basada en el dret romà,
No? Per tant, és la més avançada d'Europa. Bueno, hi havia moltes coses molt importants, però, clar, això ja sabem que cal amagar-ho, cal dissimular-ho, cal crear desmemòria continuada i això tal. Aleshores, hi havia la gran cosa, girava al voltant d'una naumàquia. Una naumàquia? Una batalla naval? En la València, fins al segle XVIII, es feien naumàquies. Es feien entre el pont de la Trinitat i el pont de Serrans. Tapaven els ulls, és a dir, primer passaven els barquets per baix dels ulls del pont i després ho tapaven en els troncs que baixaven del racó de Mus pel riu i en fang, i omplien allò d'aigua que portava el Túria i ja podien fer una batalla naval. Bueno, això no deixava de ser un animalà. Aleshores, quan es van donar compte de Callot, vas tindre una conversa en les altures, i tu què penses d'això? I dic, home, pues, què vols que el diga? La naumàquia, en un moment en què el riu no porta aigua, els troncs del racó de Demús no baixen, i no hi ha ningú barco que capi per baix dels ponts, pues, no és possible. És millor agarrar els moros i cristians de la Vila Joiosa i portar-los a Dénia, que és un lloc bonic, i una badia, i dalt del castell, i tot això, i fer que allí facin el simulacre que fan, i ja està. Això. I, a més, valia 2.000 milions de pessetes, perquè, teòricament, Hollywood ho comprava, i això generava aquestes coses. Sí, sí, era... i al dir això de l'aigua que no s'havien donat compte i dels barcos i dels troncs i de més, doncs diu fes-te càrrec tu. Bueno, deixeu-me uns dies per pensar-ho i efectivament vaig posar, jo sempre que he entrat a un càrrec d'estos sempre he posat condicions i a més una altra cosa, sempre he entregat una carta de dimissió sense data. Em molesta molt la gent que està parlant clar, mamant-li el polític, i fins a la vespre de cessar-lo. L'endemà ja era roïníssim, ja era no sé què. No, a mi em nomenen per una qüestió de confiança, no és, diguem, una cosa a guanyar per mi, no és una oposició, per tant, ahí tens la carta meua de dimissió sense data, quan vulguis la poses. Per què? Perquè també he tingut un avantatge. Tanta gent dedicar més que a la política, als càrrecs, no tenia ofici ni benefici. ¿Vale? I mai s'hauria esperat cobrar més de 200 euros ni en l'empresa pública ni en la privada. Clar, de cop a repent el donen 4.000 euros, pues, mates a ton pare per conservar-lo, això. Però quan tens un ofici i t'agrada, tens també eixa llibertat. Això a la volta el perd, perquè no hi ha res més horrorós que dins d'un sistema polític algú que senca lliure o que exercisca la llibertat i que diga pues, les coses que pensa. No? I bueno, pues, això vaig poder reconduir-ho i després vaig estar uns anys com a assessor per a temes culturals, que jo volia que s'especificara això, del president de la Generalitat. Ja vaig tornar a Televisió Espanyola i la tornava a ser impressionant. Allà hi havia un director d'aquells que s'acosten al partit quan... està en el govern. La nit de les eleccions. Apareixen per lo seu. Sempre han sigut ahí. Però, clar, quan es perden, jo venia de la Generalitat i aquell home li va vendre a Sa Plana que, home, que podia sacrificar-me a mi, podia fotre'm, jo que eixia, desfaldons de l'herma, però que el podia conservar, ell en el puesto, que en això demostrava la seva confiança. Bueno, de moment, pues, aixina, i em va traure de tot, de la redacció, em va tancar en un quarto d'oscur, i ja està. Els últims 10 anys meus de Televisió Espanyola, bueno, al final vaig ser
cap de missions, que era una cosa que jo sóc de lletres, jo no, qualsevol feina tècnica no és el meu. I el que vaig fer va ser, pues això, vengar-me. Com? La depressió que em va crear, de dir, no, jo no tenen ells la raó, jo sé escriure, pues, vaig anar a parlar amb el director de l'edició del País, li vaig dir, pues, Pep, necessite escriure en la pàgina més roïn del diari, en la d'espectacles i tot això, una columneta així d'aquestes característiques, tal. Diari, tu saps el que és un assaget diari? Jo dic, sí, però és vital per a mi, és la meua salvació, i a més en el País, perquè a tots estos el diari era palabra de Dios, te alabamo, Senyor, no? I això, en la pàgina d'agenda, perquè jo el que volia era que, si allò ho feia bé i tenia un valor, el lector vinguera a buscar-ho. Pues, així no va ser. I això al final va produir un llibre. I és el que em va salvar. Però van ser 10 anys molt fotuts, perquè també eren els que professionalment més podia donar. 50. Ja tens una experiència i, òbviament... Clar, uh-huh. És quan no xotxeges, però sí que tens l'experiència convenient. Jo no crec mai, no crec mai, que tot es basa en l'experiència. No. Però, jo què sé, a un jove li costa suar i de tot, doncs va uno, això que diem experiència, toca el botonet, i ja està, sense moure's ni de la cadira. Bueno, doncs és aquesta cosa, aquest rodatge, no? També, per si se comenta una cosa, un canal desaparegut que es deia Hispavision. Sí, Hispavision era d'on al final vam tindre que donar-me una feina, diguem, de la meva categoria, i vaig ser el com es diu, cap d'emissions d'Hispavision. Això volia dir fer tota l'escaleta i comptar segons, no? És a dir, bueno, entre este vent que té que girar a les 12 en punt i l'altre que té que girar a la mitja, hi ha 30 segons. Què posem? Home, per l'hora que és i no sé què, pues, una Nadala de 30 segons, vale? El fer que allò quadrara tot i a posar-ho en la màquina. Això era el cap d'emissions o salvar determinades circumstàncies. Pues, què li diré jo? Es mor el cap de l'Estat, pues, el manar que posen allà, aquelles frases, tal. Bueno, o si hi havia algun problema, a voltes se'n tenien inclús en la Casa Blanca, perquè això emitia per Amèrica, i clar, nosaltres fèiem informatius on eixien, pues, notícies, que diré jo, de Cuba, no condenant-los o tal, i en seguida teníem, pues, problemes. Una volta, menys mal que només va ser pel circuit intern de tràfic, hi havia una connexió permanent, i de nit els homes aquells, pues, per atorbar-se, van posar una pel·lícula de porno dur, i estava transmitint-se per tot el circuit de Televisió Espanyola, i la directora general era de l'Opus. La van despertar i tot, i en va armar un Cristo, clar, dic, mira, això és un problema de la seva companya, doña Rita Barberà, no d'ací, perquè ells són els que tenen la clau i no han desconnectat. Bueno, això, cap d'emissions d'això. Hispavision era una cadena que van ubicar ací, perquè sempre estem a punt d'ofrenar noves glòries a Espanya. En un principi era una cadena generalista i és senzillament perquè el rei d'Espanya va vindre un dilluns, venia d'aquelles reunions que feien en Amèrica i li va dir al president de la Generalitat: allà los presidentes quisieran tener una cadena con noticias españolas, tal, para ellos poderla distribuir y no sé qué. Y claro, serían
d'entrada 100 milions. I estava, els dilluns sols venia a almorzar el director general de Ràdio Televisió Espanyola de Vila-real, bueno, el García Candau. I diu, un moment que està aquí el director general d'aquella reunió, va néixer el Fer Hispavisión, i d'on la ponem? Home, en l'edifici administratiu del Parc Tecnològic. Entre altres coses, el Parc Tecnològic va ser un fracàs. Per tant, l'edifici administratiu estava buit. Pues, ofrendamos la Televisió Espanyola, que no mos ha donat ni la segona cadena, que és el que haguera correspost, pues, el canal este per Hispanoamèrica. Bé, això també tenia un avantatge. La plantilla va augmentar moltíssim. I després una altra. Va jugar, els sindicats van jugar intel·ligentment. Com era una situació nova, es va fer una mena de contracte en la direcció, sindicats i la direcció, que també creaven noves formes de treballar, no tant en quilosaes com les altres. És a dir, si tu eres ajudant elèctric, només podies posar en l'endoll una... No. Si cal manejar una cadira per fer una entrevista, pues no, això suposava un plus. I allò era difícil de fer, però a canvi també tota una sèrie d'avantatges pels treballadors, no? Tant pel que fa als emoluments com, per exemple, les vacances. Pues, així es va poder renunciar al mes de vacances i teníem 22 dies. Però, clar, saps que combinant els 22 dies, descomptant els dissabtes i diumenges, un pont que n'hi ha per ahir de l'Assumpció de la Mare Déu, no sé què, doncs al final deixem més. És a dir, que en aquest nivell va tindre un impacte positiu, no? I el crear un centre de producció, un centret en València, pues, i més d'audiovisuals, pues, sempre és important, perquè tota aquesta cosa de l'audiovisual és la indústria pues, més avançada que pugui haver, no? Sobre Radio Televisió Espanyola hi ha una anècdota que recentment se va fer pública gràcies a Rosella Espinós i a Sergi Moyano, que és d'aquella, diguem, la emissió d'aquella bomba a Fuster. Això és, diguem, quan vostè ja deixa la presidència, però abans de tot això de les nou màquies i de celebrar els 750 anys. Parlem d'això, parlem de tota la història, del que s'emeté, del que no s'emeté i del que s'ha pogut emetre ara perquè algú va alçar-ho en algun lloc. Sí, bueno, jo ja estava, diguem, marginat dins de la redacció. No obstant, a mi em va cridar per telèfon el Jaume Pérez Montaner, que havia estat en Can Fuster en l'explosió, i diu, ha passat això. Jo me'n vaig anar a la direcció, al director, i li vaig dir, han posat dos bombes a Fuster i això sembla molt gros. Això s'ha de fer. Això no té entitat, això no sé què, això per què. Només crearem líos i mos observen massa i Fuster està massa assenyalat. No, és una cosa important i que es deu fer, i a més, quan te la demanen des del telediari o de la televisió d'Espanyola en Catalunya, què farem? Bueno, si és així, no? I van agarrar un filmador i se'n vam anar a Capuster. Jo li vaig cridar al Vinyana, l'expresident en aquell moment, i se'n va vindre també, i de fet es vam trobar allà, perquè per la vespre era l'11 de setembre, i per la vespre anàvem a un acte en Barcelona de celebració, que estàvem convidats. Bé, això, vam arribar allà, el desastre era impressionant. N'hi ha un aspecte que no s'ha insistit massa, i era que realment estava feta per a matar a Fuster en molt mala llet. La gent no sap un detallet. Primer, n'hi havia dues habitacions, bueno, ara no, perquè ho han canviat tot, però com en les cases valencianes, en l'entrar, una a la dreta, l'altra a l'esquerra, que normalment s'utilitzaven
una d'habitació en la planta baixa i l'altra de despatx, de si eres abogat o no sé què. Doncs, en l'informador, jo crec, dels grups feixistes i militars, la manera de posar les bombes i la goma 2 és d'això. Primer que només el té l'exèrcit i després ahir va intervindre al nivell que fora l'exèrcit. Estava perfectament sincronitzat, primer un petardo a la dreta i després una bomba metralla i tot a l'esquerra. L'informador d'això sabia les costums de la casa, però li va fallar un detallet. I és que Fuster feia uns mesos, un any, que com que l'emprenyaven molt, hi havia molt soroll, ell dormia pràcticament pel matí, però berlava tota la nit, es va fer una habitació a la part contrària, aprofitant el ras que tenen les cases, i dormia a l'altre costat, perquè, clar, allò estava pensat per, al sentir el soroll, el despertes i t'incorpores en el llit. En això, incorporar-te en el llit estava a l'altura d'aniquilar-te. ¿Vale? Però això, aquest detall és un detall que no es diu, se li n'escapa a la gent, de que realment demostra el que sí que es diu, que anaven per ell, però en tota la mala llet i la tàctica i l'estratègia. ¿Vale? Bé, doncs anarem allà, filmarem, Joan no va voler així, tampoc li podíem fer entrevista perquè no mos van donar so, carpa, una cosa així, i dos rotllos. Bé, a l'arribar jo em vaig posar a escriure el text i haguera sigut una notícia que durara doncs, uns 3 minuts, una cosa d'això. Al donar-li al comissari polític, doncs, no, això no, això ja ho farem diferent. Bueno, efectivament, ja estaven muntant allò, van ordenar que no ho muntaren i van fer desaparèixer un dels rotllos de la cinta. Per això jo me'n vaig anar al muntatge i senzillament vaig agarrar l'altre rotllo, que és en el que estava muntant-se. Per això en les imatges només es veu fora de casa. Falta la part de dins de casa. Això la van fer perdre. I, bueno, pues, jo el que vaig agarrar, una cosa que feia de quan en quan, per això que jo deia abans, de que tenia l'obligació de fer paper d'infiltrat, i la vaig agarrar i me'n vaig anar a l'arxiu i la vaig posar en la caixa de llanda d'on es posaven normalment les diverses notícies que s'emitien en cine, claro, estaven posades, allò que s'aprofitava, i encara deixava un buit, si tu posaves allà, ja veurem. ¿Vale? Això és el que s'ha pogut salvar i donar, pues, oferir-ho, de nou no, oferir-ho per primera volta a la gent. Això puc dir que jo ho feia moltes voltes. I, a més, pues, hi havia almenys 2 persones més, un filmador i un muntador, en el que estàvem combinats. Per exemple, pues, jo he tret moltes voltes cintes de les paneres on en la cabina muntatge s'anaven pues, tirant. No? Per exemple, en la transició, en un moment d'un any, hi ha un dia que el vicepresident militar del govern va a Cartagena i allà un general de la Guàrdia Civil l'agredix i tal i tot això. Això estava filmat. I Montano va veure fora, això no es pot donar. Jo ho vaig agarrar d'allà
i ho vaig portar, encara recorde, a la corresponsal de la revista Tiempo perquè des fotogrames pogueren traure d'allò. Altres voltes, que li diré, les primeres manifestacions o les primeres vagues concentrant-se en l'avinguda de la Plata i de més, pues, això que ho menyspreaven o ho censuraven, calia salvar el testimoni. I això, pues, inclús, com ho traiem de dins de la panera, se ho emportàvem fora de televisió. La gran cosa, pues, va ser el 23F. Es va filmar, en el cotxe oficial que teníem, tenia un banderí, i aprofitant el banderí, pues, de tirar a filmar les tanques i tot això, els soldats al bord del banderí anaven quadrant-se, i fins que al final, en la plaça Cànovas, ahir hi havia un capità que no ho tenia clar, i diu, no, però com nosaltres estem filmant si no fora amb permís del capità general? Bueno, aquestes imatges d'aquell sistema que jo dia que se tenia dins, es va tractar d'evitar. El que es tallara la emissió de Televisió Espanyola, sí, perquè era l'únic que mos unia, totes les emissores i tot, i connectar en aquell moment en Mundovisión i passar-les sense que es donaren compte els militars que teníem dins, en un comandant i tots els demés mobilitzats, els redactors eren capitans, ja veus tu? I aixes són les primeres imatges que es van veure en el món dels tanques de València, no les de Madrid. Bueno, pues, això ho vinc a dir per el sistema de defensa de la democràcia i de la llibertat d'expressió i de la llibertat d'informació que calia fer en circumstàncies, pues, difícils de, vamos, de franquisme encara viu i actuant i tot això. N'hi hauria per a fer un documental en tot ixe... Home, jo crec que sí, que és un tema que, a més, home, encara en tot el, diguem, el grup este, pues, encara està viu i podien haver testimonis molt interessants, no? Pues, això mateixa, com aquella nit es va enganyar els militars i es va poder enganyar, diguent, no, miren, així no podem fer res, però n'hi havia dos dalt, en la teulada, per si acas. Per si acas venia el capità general que volia vindre a llegir el bando en directe, en televisió. Això és el que estava preparant el director, ¿vale? Que no va acudir, no va acudir, es va amagar en Benidorm, però des d'allà donava ordres. I que prepararan l'estudi, que venia dos treballadors, vam pujar dalt a tallar, si això es produïa, l'enllaç que permetia connectar un torrent i de torrent reenviar-ho a l'Aitana. I bueno, pues, damunt una llista de condenats a mort, que estàvem allà com la cap de secretaria, al veure els noms anava tremolant, pues, es va posar el cap d'administració, que era llicenciat en dret i de l'Opus Dei, en tota la serenitat del món, a escriure els nostres noms pel comandant de Silla. Bé, és de veres que tot aquest grup i el que es pot fer en situacions extremes, pues, podria ser interessant, sí que donaria per això quan tinguem una televisió autonòmica en pretensions i tot això, pues, sense dubte es podrà fer. Bé, Alfons, mentre aquest moment arriba, haurem d'esperar. Moltíssimes gràcies per haver vingut i estar amb nosaltres. Ens hem deixat coses en el tinter, però és que se'ns acaba el temps. No hem parlat del Premi Barnils l'any 2007 per la biografia d'Enrique Palau, era, no? Sí, més que la biografia, són els fets que li passaren al director de Ràdio València, que realment, per estar al govern de la República, sí, era el director general de radiodifusió de la República, que el condenaren a mort, a més, pues, de la manera que condenaren en aquell moment, per interferir en Ràdio Saragossa. Ràdio Saragossa és una ràdio que creen els franquistes, que el que feia era interferir Ràdio València.
que era la ràdio republicana, l'únic que es podia sentir, que diré jo com a veu de la República, doncs des de Màlaga fins a la Corunya, no? I, bueno, doncs el condenen per això i bueno, doncs es mor. I és un cas molt curiós. A més, jo vaig voler traure perquè celebraven el 50 aniversari, una cosa d'aquestes, però aquest director mai havia existit. Però, a més, d'una manera molt forta. Aquest director va salvar de la pena de mort a l'amo de Ràdio València, que, efectivament, aquest sí que estava en la quinta columna i sí que el van juzgar i condenar a mort per espionatge. Tenia una emissoreta i transmitia a Mallorca per als bombardejos de València. ¿Vale? Que allà hi havia algun falangista catre valencià que replegava aquelles i anava assenyalant els objectius. I aquest home es va jugar tot per a salvar-lo de la mort. Pues després només van entrar, en ell no van tindre ninguna compassió. I jo pues, creia que era un cas, perquè a més també hi ha una altra cosa. La seva visió, si tenim la veu de Miguel Hernández o de Machado i tal, era per la seva visió de fer emissions, aprofitant que així teníem els millors escriptors. Sí, sí. Entonces, pues, ahí ja era un home de Cervera del Maestre, Enrique Palau. Molt bé, Alfons, moltíssimes gràcies per esta velada tan interessant. Encara continuem temes en el tinter, però vaig assegur que tindrem temps per a continuar això xerrant. Quan vulgueu, pues, fem una altra sessió. Bé, moltíssimes gràcies a tu, també a Sergi, per haver permès que ens haguem pogut conèixer i que hem tingut aquesta conversa, i ja saps que tens la porta oberta per a tornar sempre que vulguis. Molt bé, moltes gràcies, Francesc.